L'Ajuntament del Perelló, l'Associació Local d'Hostaleria i la Federació Empresarial d'Hostaleria de València rubricaren ahir un acord que permetrà posar fi a la polèmica suscitada en els últims anys a l'entitat local menor arran del soroll generat en els locals d'oci pròxims a les vivendes. Les parts implicades coincidiren a destacar la voluntat de diàleg i de consens per aconseguir un acord que repercutisca positivament al Perelló. Se trata de millorar. I millorar no se pot a soles per part de l'Ajuntament. Tenim que millorar tots. El Perelló ha presentat uns defectes des de fa molts anys. El Perelló pràcticament ha sigut una anarquia tant urbanística com en tot el que puguen ser mides que té que ficar principalment els ajuntaments. Per tant, el meu govern i jo al capdavant d'ell hem tingut que agarrar un poc ixa batuta de dir això s'ha acabat i has començar a ficar ordre, perquè el Perelló té que ser un poble no sols en les aspiracions turístiques, sinó turístiques. Té que ser un poble que l'alternativa a tot negoci té que ser el turisme. Dialogant i negociant és com s'arriben a aquestes coses. I per tant jo tinc que agrair i tinc que donar l'enhorabona també als empresaris i a la federació, sobretot, el que puguem estar així avui, per firmar el mateix document consensuat per tots. Les mides que en un principi pareixia que anaven a ser dures s'han suavitzat a muntó i si s'han suavitzat és per la col·laboració que hem tingut amb els empresaris de l'hostaleria. Han col·laborat, s'han arrimat tots a la legalitat vigent i, per tant, des d'aquest Ajuntament només tinc que dir que la satisfacció de que se col·labore, que tot vagi així i que no tinga que ser tot a base de massa, per poder fer les coses. Ha sigut un esforç per banda de l'Ajuntament, de l'entitat local menor del Perelló, per banda de l'alcaldia, i un esforç molt gran també per banda del sector de l'oci concretament. Nosaltres se van comprometre fa uns anys en uns compromisos que des de fa temps nosaltres també els tenim reivindicats, el que passa que no sabien tindre en compte. Doncs unes reivindicacions que s'han dut a terme ara en uns compromisos també per a una regulació del sector. Ha hagut uns 2 anys d'inversions molt fortes per al nostre sector, inversions que s'han fet en una època determinada de crisi, en una època en què tots estem sofrint en tots els sectors una crisi econòmica molt important i, sin embargo, la resposta del nostre sector, així en el període de l'oci, ha sigut de sacrifici i d'esforç. Han fet unes inversions importants, han fet inversions que se comprometeren en l'alcaldia en fer-les, com va ser les dobles portes, acondicionar els nostres locals en les dobles portes, inversions per adaptar-les a les noves normatives i a les llicències que en el moment cada un tenia, i s'han realitzat també un tipus d'auditories que han sigut obligatoris per a tots. Entonces han fet unes inversions també en el tema de campanyes. Se proposaren nosaltres fa 2 anys realitzar unes campanyes d'oci responsable i sense molestar, i han fet diverses campanyes. Fer en un principi una campanya de control a club, en la qual era diviértete sin molestar, també fer una campanya per Nadal, també en la que era una Nochebuena para todos. No cabe duda que el sector de la hostelería es clave para ese turismo. La gente quiere disfrutar, no solamente quiere venir a dormir, sino quiere venir a comer y a cenar y luego a tomarse una copa. Yo creo que en esa línea seguir pidiendo el esfuerzo de los hosteleros, porque hoy la sostenibilidad, el derecho al ocio y el derecho al descanso tienen que ir de la mano. Y por lo tanto son zonas pequeñas, zonas donde los apartamentos o las zonas de descanso están muy cercanas. Hay que implicar a todos, hay que trabajar en la limpieza de calles, hay que trabajar en la recogida, hay que trabajar en el mobiliario.
Cal recordar que la polèmica es va generar al Perelló a partir de les reiterades queixes del veïnat de l'avinguda Isaac Peral i dels carrers adjacents, centre neuràlgic de l'oci nocturn a la zona. L'alcalde Foix, a principi de la legislatura, va apostar per declarar-la CONZAS, zona acústicament saturada, el que va provocar cert recel en el sector hostaler. Després de nombroses reunions s'ha arribat a un acord que inclou mesures molt menys dràstiques que les que al principi semblava que s'anaven a adoptar. Finalment, no hi haurà tampoc reducció d'horaris de tancament dels locals. Al Saló d'Actes de la Casa de la Cultura tingué lloc el dilluns la presentació del Pla de millora dels municipis en la comarca de la Ribera Baixa i més concretament de les dues obres que s'iniciaran en breu a Sueca gràcies al Pla Confiança. Estes consistiran en el manteniment, renovació i millora dels fanals en el nucli urbà i en l'electrificació del recinte firal. Estas medidas extraordinarias que se han diseñado desde la Generalitat pretenden o actúan en cuatro sectores del ámbito comunitario. Por un lado, hay un plan de apoyo al empleo, hay otro plan de apoyo a los sectores productivos, un plan de apoyo a la financiación de las empresas, tan necesario para que éstas reactiven otra vez la actividad, y un plan de apoyo a la inversión productiva en todos los municipios de la Comunidad Valenciana. La suma de estos cuatro planes van a suponer una inversión en estos 2 años de 2.500 milions d'euros. Són obres que s'han donat als pobles en funció dels habitants. Per tant, és la manera més justa i equitativa de repartir els diners perquè, en definitiva, tots som contribuents i a tots ens ha de revertir les mateixes quantitats. Este Ajuntament ha considerat que hi ha vegades que ho haurem pogut invertir aquests 5.200.000 euros en una actuació, a lo millor, molt bonica i lluir-se, però enteníem que podíem aprofitar aquests diners per fer totes aquelles coses que de vegades no són urgents, però que s'han d'acometre un any o un altre. I pot ser no siguin actuacions de lluïment com a corporació, però sí actuacions que indubtablement milloren la vida dels nostres ciutadans. El manteniment, renovació i millora de fanals en el nucli urbà amb un pressupost de 44.000 euros consistirà en una intervenció completa en els fanals instal·lats fa aproximadament 10 anys que presenten a causa de la contaminació i humitat ambiental un elevat nivell d'oxidació i deteriorament. Pel que fa a l'electrificació del recinte firal, el pressupost del qual ascendeix a 18.300 euros. L'actuació consistirà en dotar-lo de nous punts de subministrament, donada la creixent evolució tecnològica de les atraccions de fira, el que implica a la vegada una major demanda d'energia. Un total de 19 han estat les actuacions sol·licitades per l'Ajuntament de Sueca per ser contemplades dins el Pla Confiança. Totes elles suposen un cost de 6 milions d'euros. La començadoreta de 2010, Marisales Foix García, i les 12 llauradoretes de la Reial Associació Nostra Senyora de Sales foren rebudes ahir al Saló de Plens per l'alcalde de Sueca i la regidora de Festes. El secretari de l'associació, Francesc Melià, fou l'encarregat de llegir l'acte que proclamava Marisales Foix com la començadoreta d'enguany. Venim ací, al Saló de Plens de l'Ajuntament, a invitar el senyor alcalde i la corporació municipal a les festes en honor de la nostra patrona que celebrem al setembre. Este any, a més, dins de les celebracions del 650 aniversari de la troballa de la imatge de la Mare de Déu. Des del setembre fins al juny vinent hi haurà pelegrinatges de molts col·lectius suecans al convent. Cada un d'estos ho celebrarà d'una manera. Des d'ací volem convidar una vegada més el poble suecà a visitar el temple de la nostra patrona. A continuació, el president Bernardino Cebolla va desitjar a les 13 xiquetes i als seus familiars el millor en un any tan assenyalat, ja que se commemora el 650 aniversari de la troballa de la imatge de la patrona. La regidora de Festes, Marga Piqueres, va emplaçar a les joves a gaudir de tots els actes al màxim, ja que, va dir, serà un record per a tota la vida. L'alcalde de Sueca va agrair a les xiquetes i a les famílies que seguisquen mantenint viva una de les tradicions més arrelades i més entranyables de la nostra ciutat.